punt número 8. Informes de l'alcaldia de residència. Bé, informàvem per un costat que per part de l'Ajuntament de Xàbia i Ondara s'ha signat ja el conveni de col·laboració i de comanda de gestió i apoyo de l'elaboració i recolzament a l'àrea d'economia financera del nostre Ajuntament. Es va signar el dia 10 de febrer entre l'alcalde de Xàbia i l'alcalde d'Ondara, present dels dos secretaris municipals, i que ja estem treballant, ja fa alguns mesos que s'havia fet un contacte, i ara ja estem treballant en plenes condicions i avalades per tots els ajuntaments que han signat el conveni. Per l'altre costat, comentar-vos també que per part de la Conselleria d'Educació s'ha publicat ja la resolució recentment, el 21 de febrer, que va publicar el 25, ahir mateix, sobre l'inscripció del centre d'educació de Vinalbets a l'Institut de Pedreguer. S'ha resolt instantániament, comptant els informes tant del Consell Escolar de Vinalbets com de l'Ajuntament de Vinalbets, com altres administracions i informes tècnics. No som l'únic només que ha sigut substituït o canviat d'inscripció, n'hi ha diversos en la província d'Alacant. I estem en contacte amb l'institut. Este matí estava pendent de reunir i de fer una primera reunió amb la directora, que hem parlat aquest matí, sobre si finalment valia la pena o no presentar recurs o no sobre la decisió que ha pres la Conselleria. Llavors informaré si finalment tenim que presentar el recurs o no. Què vull que s'afecta? L'institut s'afecta molt. Per part de la directora, i el que s'ha comentat és que al final, quan tu reduïsses unitats, al final, quan tens que rebre per part de la Conselleria una sèrie de, no sé, de casos per fer molt millor. Afecta el número d'unitats que tu tingues en un centre, afecta després els programes que pugues oferir. Si potser estàs sol·licitant un doble conserge, perquè el centre és molt gran, si li lleven unitats, al final tenen una justificació per demanar o tu pots tindre un PQPI, també depèn del número d'unitats que tingues. Clar, tot això sí que afecta al final. Si són pocs alumnes, no afectarà molt, però clar, sí que pot arribar a afectar. I comentar-vos també que per part del Ministeri s'ha resolt el tema del Premi Reina Sofia, en el que el nostre Ajuntament no ha sigut beneficiari d'aquest premi, i en la nostra categoria està l'Ajuntament de Frigiliana, de Màlaga, i que esperem que en altres moments o en altres possibles convocatòries puguem presentar, perquè entenc que hi ha un treball fet i es pot reconèixer. Perdona, la resolució anterior de quin dia és? O que és diari oficial? La resolució, la comunicació nostra és del dia 8 de gener. Parla de la Conselleria, perdona, el 25. Ahir va ser publicar la resolució del 21. El diari d'ahir. El diari d'ahir. I la resolució és del dia 21, del director general.